En nom del Consell de la República, bona diada a tothom. Tornem a ser aquí i sempre hi serem fins a assolir la nostra república independent i lliure. I som i sempre hi serem per a reconstruir la nostra nació, una nació perseguida i espoliada pels qui la volen fora del seu futur. Defensem la nostra cultura, la nostra llengua i la nostra identitat contra aquells que volen l'aniquilació del nostre poble. Però no som aquí només per a defensar-nos. També hi som perquè estem convençuts, i així ho proposem als catalans, que sabrem fer una societat molt més justa, democràtica, equitativa i servei dels ciutadans que la que se'ns imposa des d'institucions foranes i colonitzadores. I tot això no és una entelèquia. Tot això no és una entelèquia de nou esborrejats, esbojarrats, ni de 3 despatxos. Tot això ho vàrem votar l'1 d'octubre, en un referèndum on hi van participar més de 2 milions de persones. Un triomf cívic i democràtic contra la repressió de l'Estat sense parangó arreu del món. Aquí deixeu-me dir i afegir que el Consell de la República fa el seu mandat des de l'1 d'octubre. És el seu nord, l'1 d'octubre, i que treballa i treballarà obstinadament fins a assolir-lo amb plenitud. Tots hem après... No cal. Tenim poc temps. Tots hem après que la clau de l'èxit de l'1 d'octubre va raure en el fet que des de les institucions fins al més humil de nosaltres ens posàrem al capdavant. Sí, ens vam posar al capdavant de protagonistes. L'1 d'octubre ens va deixar una lliçó per al futur. Només si tots hi som, podrem guanyar la independència. Només si tots hi som. Han seguit 6 anys de repressió, de persecucions, d'immundícies jurídiques i policials, de trencar totes les costures ètiques a l'Estat fins a mostrar-lo com el que és, un cos corrupte de cap a peus, amb el cap refugiat a l'Orient i els peus enfangats entre els pegassos, claveguerams, confidents i tota mena de corruptes i corruptors. 6 anys. 6 anys que amb la presó, l'exili i la persecució jurídica de més de 4.000 persones s'ha intentat destruir la vida de tants companys independentistes. S'ha provocat la nostra desunió, diguem-ho així, i s'ha volgut arrelar la por entre la gent que vol la independència i la llibertat. Doncs bé, tornem a ser aquí, com sempre, tossuts i amb més raons que mai, perquè ara coneixem molt bé la natura dels nostres adversaris, de les eines que utilitzen, però també coneixem millor els nostres defectes i les nostres mancances. No ens ha de fer por posar-nos davant del mirall. No ens ha de fer por de posar-nos al mirall i dir-nos que el moviment independentista desunit perd la força, el trem i perd fins i tot la raó de ser. Mirem-nos al mirall i fem-ho amb franquesa. Fem-ho amb franquesa. La nostra autonomia després del cop del 155 ha quedat empoquida. En realitat, se'ns deixa gestionar les engrunes mentre continua l'espoliació que emproveix les nostres estructures, comunicacions, sanitat, educació, per no citar les urgències socials ingents que pateixen cada gran part de la nostra ciutadania en una nit sense horitzons d'esperança. I això no és poesia, és la realitat. Davant d'aquest panorama sabem la importància del govern del dia a dia. Sabem la importància del govern del dia a dia i del mentrestant. Però ja no és admissible que les lluites partidistes per a gestionar les engrunes autonòmiques ens facin perdre la viabilitat del nostre futur com a país. No és admissible. No és admissible, perquè des del respecte a les diferents opcions ideològiques i socials en el que pertoca el nostre alliberament nacional, no tenim altra via que la unitat.
No en tenim cap altra. I hem de ser-hi tots. Aquesta és la convicció que anima el Consell de la República. I hem de ser-hi tots. Des del seu inici és el que ens anima. Ara i aquí també hem après que qualsevol renúncia és aprofitada per Espanya per engolir-se les poques llibertats i competències que ens queden. Per això, des del Consell de la República cridem a la confrontació amb l'Estat de tots els independentistes, cadascú des de la posició que li pertoca, des de la més humil a la més alta. Confrontació és essència de democràcia. Una confrontació persistent i polièdrica, des del carrer, on sempre hem sigut, des de les entitats que volem, coordinades en els seus objectius, des dels partits independentistes també, i també des de les nostres institucions, i molt especialment les nostres institucions. Escolteu-nos, homes i dones que voleu governar-nos. Només així, si així ho feu, així us correspondrem. No vull acabar sense una llarguíssima abraçada als nostres germans dels països catalans, també els del nord, que els oblidem massa sovint. Compartim història, llengua i cultura, i si així volem, també compartirem un futur engrescador. Visca la República Catalana lliure i independent!